Cadascú de nosaltres sap coses que un altre no sap. Cadascú de nosaltres desconeix coses que altres saben. Per poder aprendre entre tots i compartir entre tots el que sabem, convidem a persones amb coses que dir. Hola, què tal? Com estem? Benvinguts una altra vegada amb aquest programa que acosta a tots nosaltres persones que tenen coses que dir-nos i que ens resulten interessants. Avui ens visita una altra d'aquestes persones que té coses que dir i ens resultarà també interessant escoltar-les. És el doctor Joan Sabater, que ell és doctor en Medicina per la Universitat Autònoma de Barcelona i està especialitzat en nutrició, és el camp on ell ha fet la seva feina, la seva recerca, i en l'actualitat és el cap de Departament de Nutrició de la Universitat de Loma Linda de Califòrnia. Ell ha estat molts els treballs que ha publicat, tant personalment o en col·laboració amb altres científics, han sortit de la seva mà i del seu coneixement, i en un moment determinat de les seves publicacions va saltar al coneixement general de la divulgació pública per un treball envers els fruits secs i la seva influència amb el colesterol. Així que pot ser que algun de vostès l'hagi sentit i li soni el seu nom. Doncs avui tenim el privilegi de que ens hagi acceptat la invitació per venir a compartir amb tots nosaltres els seus coneixements envers la manera millor d'alimentar-nos. Així que li donem la benvinguda. Benvingut, doctor Sabater. Moltes gràcies per invitar-me al seu programa. És per mi un privilegi i content de parlar amb vostè i amb l'audiència. Doncs privilegi és nostre per tindre una autoritat amb el tema com és vostè i també un privilegi que vulgui compartir els seus coneixements amb nosaltres. Donat que vostè hi entén, permeti'm que comenci amb una qüestió que està de moda avui en dia. Quina importància té ser vegetarià o no ser-ho? Bé, fins fa poc l'ésser vegetarià estava no massa ben reconegut a la societat en general, perquè hi havia certes reticències en quant a ser una alimentació completa. Les coses han canviat degut a molts factors, un d'ells el camp científic i altre les coses que es posen de moda. I ara ser vegetarià no només té una importància per la salut, però també jo diria que té una importància cultural. Ser vegetarià té, jo diria, avantatges des del punt de vista salutífer, perquè s'ha vist en molts estudis que podem anar esbrinant mica en mica, que menjar una dieta amb què té una ausència de productes càrnics bé es correspon amb millor salut des de molts aspectes. El primer que jo diria és tindre menys malalties cardiovasculars. Això vol dir menys malalties del cor. S'ha vist que a nivell poblacional, amb estudis que nosaltres hem fet a Califòrnia i també s'han fet a Anglaterra, s'ha vist que tenen les persones que segueixen una dieta vegetariana menys malalties del cor. Però no una miqueta, sinó d'una manera bastant rellevant. Jo soc investigador amb un estudi de quasi 100.000 persones que viuen als Estats Units, que es diu l'Adventist Health Study, que és l'estudi de salut dels adventistes, una comunitat religiosa amb què se proposa una dieta saludable i un les coses que es proposa, no és requeriguda, però que es proposa, és una dieta sense carn. I s'ha vist que aquells que segueixen aquesta recomanació de no menjar carn, comparat amb els adventistes que no la segueixen, vull dir que són iguals en molts altres factors, des del punt de vista psicosocial, des del punt de vista d'educació, des del punt de vista de no fumar, etc. Vull dir, són iguals en tot. Els que no mengen carn respecte als que mengen carn tenen una disminució de les malalties cardiovasculars del 50%. Això és molt. Vull dir que, diguem-ne, no menjar carn repercuteixi amb un 50%,
diguem-ne, la probabilitat de tindre un infart de miocardi és una cosa molt rellevant des del punt de vista no només personal, de que t'estalvies la malaltia, sinó des del punt de vista de salut pública, que s'estalvien recursos. Depèn, o sigui, desprenent-se de les paraules que ens diu, entenc que seria un avantatge ser vegetarià, però hi ha gent que té una certa por, perquè diuen que hi ha un risc d'agafar anèmia, de no estar prou nutrit, prou alimentat, i que la carn és indispensable perquè si no, no tens una alimentació o una nutrició suficient. És això així? Jo diria que amb algunes excepcions, però si li sembla, això ho podem deixar-ho pel programa d'una altra vegada, perquè vull dir, ara voldria parlar, diguem-ne, de quines són les avantatges d'una dieta vegetariana. Doncs quines són? Una és les malalties cardiovasculars, però això és degut a que diversos dels factors de risc de les malalties cardiovasculars també milloren amb una dieta vegetariana. I això, si vols, t'explico un estudi que es va fer fa molts anys a Austràlia, en què es van agafar 30 voluntaris que se'ls va tindre amb eren empleats d'un hospital i se'ls hi donava al menjador de l'hospital, separat, una dieta vegetariana. I d'aquests 30 voluntaris, la meitat se'ls hi va donar dieta sense carn i els altra meitat la dieta normal que hi havia al menjador de l'hospital. Eren empleats, I al cap de 4 setmanes es van revertir o es van creuar els tractaments. Els que havien començat una dieta vegetariana van passar a la dieta normal i els que tenien la dieta que se servia normal van passar a ser vegetariana. Aquest tipus de disseny, diguem-ne, d'estudi, vol dir que són les mateixes persones els que es controlen a si mateixes, que no es compara, vull dir, gent diferent, sinó que tens les mateixes atributs genètics, la mateixa alçada, el mateix pes, la mateixa sexe, tot és igual, excepte que aquesta persona està amb una dieta, diguem-ne, sense carn i amb una amb carn. Doncs, interessantment, al cap de 4 setmanes, la pressió arterial va baixar. De quin grup? De tots? No, és que són les mateixes persones que quan estan en una dieta vegetariana la seva pressió arterial baixa. Quan estan en una dieta no vegetariana la pressió torna a pujar. I aquest fenomen es va observar amb els dos grups. Exactament. Vull dir, llavors d'aquí es van repetir molts estudis. Aquest és un estudi que explico que es va fer fa uns 35 anys. Que és un estudi que es diu un assaig clínic, en què tot, diguem-ne, està controlat, excepte la dieta. Vull dir que ja t'he dit que és la mateixa persona, no és una altra persona. No és que en un grup hi haguessin més homes que dones o que hi haguessin més gent en proporció genètica a tindre la hipertensió o no, sinó que són gent igual. Llavors es va veure que tenien, indubtablement, vull dir, una dieta sense carn, vull dir, baixava la pressió arterial. Puc explicar altres, diguem-ne, trobades, però ràpidament us puc dir que baixa, per exemple, el colesterol. I sobretot el colesterol dolent, que és el LDL. Té, diguem-ne, propietats en quant a la diabetis, que, diguem-ne, controla la diabetis o prevé la diabetis. Llavors, es veu que una dieta sense carn, vull dir, té tots aquests factors. La pregunta és, que molts radiooients es faran, és l'ausència de carn o és la presència d'aliments d'origen vegetal que substitueixen a la carn? Perquè, clar, la gent que no menja carn, vull dir, menja més mongetes, més fruita, més verdura o el que sigui, no? I aquest és un tema que, si vostè vol, podem també desenvolupar amb un altre. La pregunta seria, la dieta vegetariana té avantatges, vull dir, per la salut, perquè no té els efectes detrimentals de la carn o és perquè té, diguem-ne, altres aliments del regne vegetal amb què tenen, diguem-ne, propietats salutíferes. I això és una cosa que podem desenvolupar. Faci'ns una resposta ràpida. És la qüestió vegetal l'avantajosa o la qüestió carnívora la perjudicial?
Jo penso que és una barreja dels dos. Aquesta és la resposta ràpida. Doncs no es perdin la propera entrevista que tenim amb el doctor Sabater, que ens ha dit que ens acompanyarà en un proper programa, perquè intentarem esbrinar amb aquesta pregunta, que és la que molts dels nostres oients i nosaltres mateixos arribem a fer-nos. Per on tenim que tirar? La seva orientació ens ajudarà i les seves conclusions acadèmiques i d'investigació també. Gràcies, doctor Sabater, per acompanyar-nos. L'esperem en el proper programa perquè ens pugui orientar en aquest aspecte important de la nostra vida. I gràcies a tots vostès per acompanyar-nos també. Els esperem en el proper programa. Soc en Jordi Abad, els he parlat amb molt de gust i estarem aquí amb el doctor Sabater per donar resposta a aquestes preguntes. En el proper programa seguirem escoltant a persones que tenen coses que dir. Quedeu tots convidats.